La vinya Els Vilars d'Arbeca està a l'escenari aquest dissabte 25 d'agost del concert del quartet Clàssic Jazz, que forma part del Garrigues Guitar Festival. Abans del concert, però, els assistents han pogut gaudir d'un tast de vins del celler i d'una visita a les instal·lacions. Clàssic Jazz Quartet sorgeix a Barcelona l'any 2010 sota la iniciativa del guitarrista Juan Arceo, amb el principal objectiu de fusionar el món del clàssic amb el jazz a partir de la idea original del mestissatge de dos estils, el clàssic i el jazz, amb dos grans músics francesos, el guitarrista internacional Alexandre Lagoya i el pianista i compositor Claude Bolling. Clàssic Jazz Quartet explora noves fusions clàssic jazz, convidant compositors com el mexicà-alemany Winnie Kellner, que han compost una obra per al grup.